arrel del que estem parlant, i com volíem iniciar enguany este acte, se va fer una proposta a l'alcaldia per a que la regidoria de Cultura vegera quines persones creien, i per molts més motius que després explicarem. I entonces s'ha proposat el que distingam la proposta de guardó d'honor de l'any 2008 de l'Ajuntament de Llaurí, l'equip de govern, i us ho diguem, la proposta que s'ha fet per molts mèrits és que el senyor que sigui guardonat enguany sigui el senyor Antonio Sendra Cebolla, que és l'autor de l'himne de Llaurí, perquè l'home també ha sigut enguany pujat de categoria a coronel de la Guàrdia Real, director de la Guàrdia Real en Madrid, i per moltes altres raons, familiars també, de que els pares són majors i potser en vida poden veure que el seu poble és capaç de fer-li un acte al seu fill, no després de mort, proposarem a aquesta persona com podíem haver proposat a qualsevol altra i sense ningú tipus de mèrit per això, perquè creiem que té mèrits més que suficients perquè l'Ajuntament pugui tindre un agraïment d'aquesta persona. Entonces la proposta, sí, podem la paraula perquè algú teniu que dir. No, realment hi ha un expedient que està a disposició de tots, que ha estat a disposició dels membres de l'oposició i que hem resolt que realment en els mèrits d'aquesta persona, en el seu currículum i en tota la llavor que ha fet des de 7 anys que vas començar els seus estudis de música fins a l'actualitat en el món de la música, creguem que és hora de ja d'anar reconeguent a les persones que tenen un currículum brillant en aquest municipi i que tanta llavor han fet en l'Ateneu Musical i en el món de la música. Per tant, el dia del guardó, que es doni aquest guardó, ja es farà una exposició per part del senyor alcalde de la regidora de Cultura sobre els mèrits d'aquesta persona. Per tant, res més, és hora d'apoyar la proposta que han fet de donar-li el guardó d'honor al senyor Antonio Sendra. Els mèrits estan exposats en la proposta del plenari, que és tot el currículum que han fet, totes les orquestres i bandes en les que ha sigut director, els prèmits que ha obtingut com a compositor musical, les obres que ha fet en l'aspecte pedagògic, que ha sigut professor en Pamplona, en Toledo, que ha sigut vicedirector del Conservatori de Toledo, etc. I després totes les mencions que ha tingut aquest home, on ha estat, i al final concloent dient que amb motiu del seu ascens a coronel és destinat a la Casa de Su Majestat el Rei per ocupar el càrrec de director de la Unitat de Música de la Guàrdia Reial. Més les condecoracions i guardons que té d'altres pobles o d'altres puestos que no són el seu, com la Creu, Encomenda i Placa Real de la Reial Militar Ordre de Sant Hermenegildo, 2 creus al mèrit militar, Creu al mèrit aeronàutic i diversos títols honorífics militars i civils d'altres puestos que no són el seu poble. I per aquesta raó i moltes altres proposem al plenari que l'Ajuntament distinguís el guardó d'honor de l'any 2008 al senyor Antonio Sendra Cebolla. L'any que ve més temps, farem amb més temps i podrem recollir moltes més propostes. Aquesta és la proposta que votem al ple Tenim que votar, si voleu parlar. Vos pareix bé la persona que hem elegit? Com resulta que la intenció nostra, ho ha dit al principi, que en 6 mesos que estem així no ha tingut ningú èxit ni tenim ganes de tenir-se, ni molt menys, perquè tenim un xoc de problemes que parlem massa, diguem, de coses massa clares, a vegades. L'Ajuntament va fer una invitació a aquelles associacions del poble, a més de cases, jubilats, etc., per a que acudisquen per favor aquest dia a recolzar a l'acte este a tots els regidors de l'Ajuntament de Llaurí a que acudisquen en la seva invitació personal a acudir a tots els actes per tal de recolzar aquesta persona, perquè no se trata d'un tema ni de partits polítics ni de res, se trata de persones del poble que fan un reconeixement a un altre veí i punt. I si no, per favor, no ho emmarquem mai en TV Punt. Vots a favor de nomenar Antonio Sendra com a guardonat d'honor de l'any 2008? Doncs s'aprova la proposta i el que farem serà demà tocar-li a home i comentar-li que per favor, el dia Sant Blai que s'hagués així, després de missa, l'acte se farà, quan s'acabi la missa, se farà l'acte així en l'Ajuntament.
acords que procedisquen a l'ordre en reconeixement de la dedicació exclusiva de l'alcalde. Bé, des que vaig prendre possessió d'alcalde he vingut compaginant el meu treball en les dedicacions d'alcalde. Una volta passats 6 mesos i solucionats molts dels problemes que té aquest poble i per problemes en la meva feina de no poder compaginar la meva dedicació al meu treball com tindria que fer-la, doncs el que proposa és el que s'ha proposat així moltes vegades per part de tots els alcaldes, dedicar-me exclusivament al càrrec d'alcalde. I la proposta que faig al ple és la proposta que se fa al ple és que se reconega la dedicació exclusiva de l'alcalde a l'Ajuntament de Llaurí. I les retribucions són les firmades per tots els partits polítics, pel Partit Popular, Partit Socialista, Bloc, Unió Valenciana i Esquerra Unida, en el si de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, que és qui determina o qui aconsella cada ajuntament en relació als regidors que té i als habitants i al pressupost que té, quines retribucions deurien ser les que els alcaldes deurien tenir. Això és lliure. Igual com l'alcalde de Gemesí s'ha ficat un sueldo de 15 milions i és lliure perquè ho és, això sí no pot ser. I la proposta que jo faig al ple és les retribucions que marca la Federació Valenciana de Municipis i Províncies per a un poble com l'Ajuntament de Llaurí de menys de 5.000 habitants i en un pressupost inferior a 1,50 milions d'euros. I el límit és el de jefe de secció a 24 i 42. No està a disposició de qualsevol. Entre les quantitats i resulta que el sou brut dels liberals de l'Ajuntament, que en aquest cas soc jo, Isana, o seria jo, Sillana, pujarien en brut, amb les bases de cotització, 3.700 euros. Les bases de cotització de quan estava alliberat Vicent Martí i quan Agustí de Sant Miguel pujaven 3.251 euros. Estem parlant d'octubre de l'any 2005, quan s'allibera Vicent, i un poc més avant quan s'allibera. La diferència de cotització són 490 euros, més alta en aquest cas, perquè el sou d'Anna també s'increïa. I aquesta és la proposta. Sí que vull prendre la paraula perquè per part del grup socialista, que és en aquest cas el que està recolzant el senyor alcalde per un pacte de govern des del primer dia que va ser investit alcalde, nosaltres pensem que el que treballa en aquest ajuntament té que cobrar. I si no pot compaginar la seva feina en l'Ajuntament, això s'ha presentat per alcalde a cobrar de l'Ajuntament. I el que sí que van dir és que nosaltres volem ser molt clarets i nosaltres no amaguem a ningú ni el que es cobra ni el que es deixa de cobrar, perquè s'ha aprovat tot per els plenos, els que molts dels que esteu ahí sentats heu vingut vosaltres més que és de l'oposició, i entonces nosaltres així diguem en cada pleno quan ens pregunten el que cada persona cobra, en este pleno es va acordar una dedicació parcial al senyor alcalde i una dedicació parcial a mi en el seu dia, i això mateix va ocórrer en la legislatura passada quan els senyors estos que no volen dir-me de quin partit són estaven governant així, pues lliberaven a 2 persones per el pleno, però després tenien una trampa que li diuen Juan José Cucarella Huguet, que sense estar alliberat per el pleno